Pina i Viniali es varen blindar l'any passat contra el botellot. Aquest va ser el punt d'inflexió de la lluita dels consistoris contra els excessos del consum d'alcohol, sobretot entre els menors. No tots els municipis de l'illa, però, disposen d'una ordenança específica que ho reguli. La proposta estàndard preveu, sobretot, un règim sancionador que pot arribar fins als 100.000 euros en cas que no tinguin el permís per instal·lar aparadors a l'aire lliure. En cas de venda i consum entre els menors, la sanció pot arribar als 10.000 euros. Desgraciadament, hi ha gent que això no entén altre llenguatge que no sigui de sanció i, per tant, també hi ha tot un règim, diríem, de sancions, no? Molt dures. Els municipis que vulguin ara se la poden fer seva. Serà la policia local del municipi l'encarregada de vetllar pel compliment de l'ordenança i denunciar-ho quan pertoqui. Felanitx és un dels ajuntaments que té ordenança, però desfassada. Contra l'art botellat de 4.000 persones és molt mal de fer, però si com a mínim amb aquesta ordenança nova aconseguim sensibilitzar més a la gent i que a Frentura no en fagin tant. En el cas de les festes populars, els titulars de les barres que venguin a l'aire lliure hauran d'haver fet un curs sobre la dispensació responsable de begudes alcohòliques. Ens complica un poc més la feina en els ajuntaments perquè s'hora, per exemple, que les barres de les festes els puguin gestionar les àmpats, les àpimes. Marratxí, per exemple, en diferents nuclis de població no té ordenança, a diferència d'Esporles. La nostra mora ha funcionat i valorarem la possibilitat d'incloure o no algun punt de l'ordenança que se presenta. El que m'ha afectat molt són les conductes incíviques més que el botellot pròpiament dit. Per tant, també l'hem ajustada a les nostres característiques. L'ordenança també fixa que l'aigua sempre s'ha d'oferir a un preu més barat que qualsevol altra beguda.